De la presència de fantasmes al barri. Des de l'Escola Països Catalans volem col·laborar en la seva captura. Per això s'ha format una patrulla especialment dedicada a la persecució d'aquests éssers fantàsmics. Connectem en directe amb la patrulla Països Catalans. Endavant! Anna Mercè, Eloi, Pili, Lucas, Ariadna, Blau, Begoña, Teresa, Isabel, Mar, Clàudia, Estela, Alba, Sòcol, Martí, Rosa, Ingrid, Vero, Marc, Isa i Frasi. A veure què passarà, Vigileu, vigileu. Something
xitxasu